Hola, soc Carmen Bou, professora de cant del Conservatori Professional de Música i Dansa d'Eivissa i Formentera Catalina Bufi. He fet aquesta petxacutxa per al mòdul TIC de la Capacitació Lingüística en Valencià de la UMH de Sant Joan, orientat als alumnes del primer curs de cant professional. Es tracta d'un vídeo que he confeccionat com a eina perquè l'alumne nouvingut de cant sàpiga estructurar amb autonomia el seu temps d'estudi fora de les hores lectives al conservatori. Així teniu l'índex de la petxacutxa on podeu veure les 5 parts en què he estructurat el procés d'estudi i interpretació d'una nova peça. Bé, suposo que heu començat a estudiar cant per dos raons principalment. Perquè vos agrada cantar però no heu nascut pardalets cantarins, o bé perquè vos agrada cantar però no heu nascut amb grans dots d'autosuficiència musical com aquesta xiqueta de la guitarra rosa. Per tant, estimats i estimades alumnes, heu d'estudiar i heu de fer-ho amb cert rigor, estructura i autonomia d'estudi. Per tal d'arribar a cantar com aquesta senyoreta o aquest senyoret, heu de ser pacients i seguir els passos que vos mostre a continuació. Esteu preparats? Començarem marcant-nos un objectiu, que en aquesta primera unitat didàctica serà el d'interpretar correctament la cançó de Bressol valenciana La meua xiqueta és l'ama. Però anirem directament a la partitura? Doncs no. Abans haurem d'anar a les fonts que tenim a l'abast d'on traurem informació del context en què va ser composada. També, aquesta primera part, haurem d'escoltar diferents versions de la mateixa peça i el farem recorrent a les webs d'internet, a la fonoteca del conservatori o a les tradicionals tendes de música. I vos recomano visitar sovint totes les actualitzacions que aniré posant als blogs de les diferents unitats didàctiques. Bé, encetem ara la segona part d'aquesta petxacutxa, la que fa referència a la preparació del cos per al cant. Primer que res, partirem d'un punt de relaxació òptim. Després, treballarem la respiració i aprendrem a identificar aquella que millor ens ajuda a sostenir la veu, que és la respiració costodiafragmàtica. Si volem tindre el cos a punt per als nostres comes i no fer-nos mal a l'hora de cantar, és necessari que abans escalfem bé les extremitats, el coll, l'esquena, la cavitat bucal o la cara. Després cercarem l'equilibri d'aquestes parts amb una correcta postura corporal que deixi la columna de l'aire alliberada per a que siga més fàcil projectar la veu. Finalitzarem aquesta segona part del procés amb unes vocalitzacions orientades a augmentar les capacitats vocals que tenim tots en potència amb el nostre instrument natural, que és la veu. Per exemple, podem començar pronunciant les consonants oclusives P, T, K, F, per tal de connectar l'aparell respiratori amb l'aparell fonador. Doncs ja hem arribat a la part més creativa i musical de totes. En aquesta tercera part farem el muntatge de la cançó pròpiament dit. Començarem per fixar-nos en la tonalitat, el compàs, la velocitat o les dinàmiques expressives. És a dir, farem una anàlisi de tot allò que afecta a la interpretació musical de la peça. Després, el que tocarà serà fer una lectura musical de la partitura i ficarem més èmfasi a les parts més difícils. En aquest moment, serà necessari que tinguem a l'abast algun sistema per a donar-nos el to que ens ajude a llegir les notes si no dominem el llenguatge musical o a comprovar si allò que estem cantant és el que està escrit. Ara posarem atenció al text. El text és un vehicle d'expressió de sentiments o idees que, junt a la música, fan el cos de la interpretació. És per això que hem de donar-li el protagonisme que li correspon tant a la traducció i comprensió del text com a la pronúncia i prosòdia correcta de la llengua utilitzada en cada peça. Quan tinguem el text clar, l'unirem amb el ritme per a saber col·locar cada síl·laba amb la nota corresponent i després ajuntarem el resultat amb la música i així cantarem la peça tal i com està escrita. Als successius assajos afegirem recursos expressius que li donaran un color únic a la nostra interpretació. Bé, i per què ficar la improvisació dins del procés de muntatge d'una peça? És ben clar que no és la part més important, però si la practiquem des del començament dels estudis de cant, ens ajudarà a potenciar unes habilitats creatives que ens serviran en el futur quan siguem músics tant amateur com professionals. I ara arribem a l'últim pas d'aquesta tercera part, el treball amb el pianista acompanyat amb qui treballareu una hora a la setmana al conservatori. Però no haurem de fer un esforç sobrehumà per a tindre la peça muntada des d'un primer moment.
podrem treballar altres qüestions com l'estil, la pronúncia de la lletra o les dinàmiques. Diuen que la memòria del músic és privilegiada. I com es fa per a que siga així? No només és qüestió de repetir les obres molt sovint, sinó que també haurem d'aprendre a estructurar-les per tal de simplificar el seu estudi i tindre molt clar l'esquelet. Per exemple, separant els temes principals dels temes secundaris. Ha arribat l'hora dels assajos generals i de les audicions en públic, on posarem en escena tot allò que hem après. Aquesta part pot ser la més important perquè mostrem els resultats del nostre temps d'estudi. I si hem aconseguit fer tot el procés amb diligència, no ha de convertir-se en la part més estressant, sinó tot el contrari, en la més gratificant. És important que tinguem enregistrades amb so i, si pot ser, amb imatges, tant les classes al conservatori com els assajos generals i les audicions en públic, per tal de fer una valoració posterior més objectiva de tot el procés. També cal tindre una llibreta o carpeta digital on adjuntarem tot allò que hem après i el que encara es pot millorar. Bé, espero que vos hagi agradat aquesta petxacutxa. Jo he gaudit molt fent-la. També espero que vos hagi ajudat a aclarir algunes de les dubtes que pugueu tindre d'aquest procés tan apassionant com és l'estudi i l'interpretació de la música vocal. Ara vos toca posar-ho en pràctica. Al principi serà dur, però a poc anireu veient com tot l'esforç ha valgut la pena. Moltes gràcies per la vostra atenció. Així vos deixo la relació de referències de totes les imatges que he utilitzat i que tenen la llicència de Creative Commons per a que puguen ser compartides. Fins aviat!